Els horaris de la línia R1 de Rodalies estan alterats degut a les afectacions de les obres de la futura estació intermodal de la Sagrera. Això comporta que al tram de Malgrat de Mar a l'Hospitalet de Llobregat hi hauran 6 trens per hora i sentit en hora punta i 4 serveis per hora i sentit durant la resta de la jornada. De Blanes a Malgrat continua el servei per carretera per les obres de reconstrucció del pont Pixota sobre el riu Tordera. Els treballs a la Sagrera tenen un termini de 18 mesos i també provocaran afectacions a altres línies de circulació.